Un cop al mes al Maneres de Viure escoltem la veu d'alcaldes i d'alcaldesses en condició de tertulians ocasionals. El relat de la política de proximitat, aquella que viu directament les necessitats d'una ciutadania molt tocada per la crisi econòmica i d'uns ajuntaments en una difícil situació financera després d'anys de creixement. Fins avui hem compartit taula amb alcaldes i alcaldesses de municipis mitjans i petits del país el passat mes d'abril, escoltant el relat de l'alcaldessa de Vilanova i la Geltrú i de l'alcalde de Manresa, que afegien el seu testimoni a 16 municipis més que han compartit aquest espai al llarg d'aquesta temporada. Bàsicament ho diem, poblacions mitjanes i petites del país. En l'edició d'avui, però, transitarem per 3 grans ciutats de l'entorn metropolità, en concret de les comarques del Baix Llobregat i del Barcelonès. La Carme Parres, molt bon dia, Carme. Molt bon dia, Jordi. Ens els presenta. Doncs avui ens acompanya en Jordi San José. Ell és alcalde de Sant Feliu de Llobregat, capital de la comarca del Baix Llobregat. Amb 43.000 habitants, Sant Feliu és un dels centres administratius de la comarca, amb una notable vida comercial, cultural i associativa. El municipi ha anat transformant el seu perfil industrial per convertir-se en una ciutat de serveis. Situada en el marge esquerre del riu Llobregat, limita amb el Parc de Collserola, conservant espais de gran valor paisatgístic i natural. Jordi San José va néixer a Sant Feliu l'any 57, estudis de química i empresarials. Des del 95, militant d'Iniciativa per Catalunya Verds. 4 anys abans, entrava a l'Ajuntament com a independent des de 1991 i fins l'any 2003 va ser regidor d'Educació, Urbanisme i Promoció Econòmica. San José va accedir a l'alcaldia l'any 2011, recuperant un municipi històricament governat per Iniciativa per Catalunya, amb Francesc Baltasar al capdavant. Governa amb el suport de Convergència i Unió. Soterrar les vies del tren al seu pas per la ciutat, reactivar el teixit econòmic i oferir una major transparència en la funció pública són els objectius bàsics de l'actual legislatura. També ens acompanya Antoni Balmón, alcalde de Cornellà de Llobregat, el municipi més poblat del Baix Llobregat amb 88.500 habitants. És una ciutat d'alta densitat demogràfica i el seu terme municipal acull importants infraestructures viàries i logístiques, un referent històric de la lluita obrera i sindical, espai d'arribada per la immigració espanyola de la dècada dels 60 i dels 70. A les darreres dècades s'ha esforçat per refer i millorar la seva trama urbana i de serveis. Antoni Balmón és un dels homes forts del nou Partit dels Socialistes de Catalunya en condició de secretari d'Acció Política. Va néixer a Barcelona l'any 60, però a l'edat de 2 anys va arribar a Cornellà amb la seva família, l'entorn on posteriorment desenvoluparà el seu compromís polític vinculat a organitzacions d'esquerra. Va estudiar Sociologia i des de l'any 81 milita al PSC. L'any 1987 entra de regidor a l'Ajuntament i l'any 2004 relleva José Montilla al capdavant de l'alcaldia. L'any 2007 i 2011 guanya les eleccions. És vicepresident executiu de la recuperada Àrea Metropolitana de Barcelona. Fer front als efectes de la crisi, visualitzar el cost de determinats serveis municipals i treballar per la cohesió social són els objectius més clars de l'actual mandat. I finalment compartim taula amb Xavier García Albiol, alcalde de Badalona, a la comarca del Barcelonès, la tercera ciutat de Catalunya amb 220.000 habitants. Situada entre la Serra de Marina i el mar, Badalona respira l'aire de la vila doblement lligada al mar i a la muntanya, amb paratges de gran bellesa, molt allunyats del teixit dens de la seva trama urbana i industrial. Ciutat amb una gran força social, cultural i esportiva, amb el bàsquet com a gran referent internacional. L'accés a l'alcaldia de Badalona de García Albiol suposava un cop d'efecte pel Partit Popular català, que accedia per primer cop al govern d'una de les ciutats més importants del país. El suport de Convergència i Unió va ser fonamental per fer possible l'actual mandat de García Albiol. García Albiol va néixer a Badalona l'any 1967. Format en dret, la seva vinculació a la política de la ciutat ha estat permanent. Des de 1989 és regidor a l'Ajuntament badaloní i ha desenvolupat una notable carrera política en l'estructura del Partit Popular català. Actualment és president del Grup Popular a la Diputació de Barcelona. Millorar la seguretat ciutadana, abordar tots aquells problemes relacionats amb l'habitatge, dinamitzar l'economia i atenció a les persones més necessitades són objectius de l'equip municipal per l'actual mandat.
Senyor Jordi San José, molt bon dia, alcalde de Sant Feliu, moltes gràcies per ser nosaltres. Molt bon dia, moltes gràcies per haver-nos convidat. Senyor Antoni Balmont, alcalde de Cornellà de Llobregat, molt bon dia, benvingut, què tal, com està? Bon dia, què tal? Senyor Xavier García Albiol, molt bon dia, benvingut, alcalde de Badalona, què tal, Hola, com està? bon dia, encantat, i una matització, soc regidor Des del del 91. Havíem dit el 89, doncs el 91. Saludem també els companys de Ràdio Ciutat de Badalona, el 94.4, de Ràdio Cornellà, el 104.6, i els de Ràdio Sant Feliu, 105.3. Ràdio Sant Feliu, una de les primeres emissores locals, als anys 40 ja, llarguíssima tradició. Avui abandonem, i és un plaer fer-ho també, per compartir aquesta taula amb vostès, aquesta etiqueta que ha penjat d'aquest espai al llarg d'aquesta temporada, de municipis mitjans i petits, per parlar de grans ciutats, de la gran àrea metropolitana de Barcelona. I en tots els propòsits de l'actual legislatura vostès tenen molt clar, destaquen la seva lluita contra els qui de forma més directa estan patint els efectes de la crisi. M'agradaria que per començar féssim una primera síntesi de l'estat d'ànim que vostès perceben a les seves ciutats i en els seus ciutadans. Comencem per l'alcalde de Sant Feliu. Efectivament, vivim temps que el que més preocupa a la gent són tots els temes vinculats a la crisi i a les situacions d'atur. I per moltes de les coses que ens aturen pel carrer, suposo que a vosaltres us passarà també, és per allò de mira què em passa a casa, estem tots en aquesta situació. I aquest és el principal problema que tenim a Sant Feliu, jo crec que a Badalona, que crec que a Cornellà i crec que a tot arreu. Estem arribant a una situació i en un moment en què em deia una senyora de Sant Feliu, escolta, quan s'acabin els estalvis dels avis i quan els avis ja no puguem ajudar amb els fills i amb els nets, tindrem un problema gran, perquè hi ha molta gent gran que està fent de paraigües, no? En el moment en què acabin prestacions i en el moment en què acabin estalvis dels avis, tindrem una situació que serà un pèl més complicada. I el repte que hem de tenir tots plegats és allò, detectar situacions de risc d'exclusió i pal·liar totes les situacions derivades de l'atur i del risc de desigualtat i de pobresa, i justament diumenge que ve, suposo que d'això se'n parlarà molt, doncs que apareixen als nostres municipis. Senyor Balbón. Bé, jo voldria destacar primer una situació positiva, no? I és que el clima social no és, en aquests moments, dur. No és un clima de crispació, no és un clima de confrontació, no? És un clima en el qual totes aquelles persones, entitats que volen treballar, que es volen corresponsabilitzar, aporten hores, programes, iniciatives a intentar evitar i limitar les conseqüències d'aquesta crisi. Per tant, jo en aquest sentit hem de donar rellevància a elements positius que es produeixen a les nostres ciutats. Hi ha un tema negatiu, i és que estem en un llindar a punt de creuar, que és el tema de la pobresa. I el problema de la pobresa vol dir que aquella persona o família, quan traspassa aquell llindar, és molt difícil tornar-lo a recuperar. I aquí és on està, jo crec que en aquests moments, la feina, els programes, les ajudes, les iniciatives que es puguin plantejar, no tan sols per als governs municipals, sinó fonamentalment per les administracions, dirien, estatals i autonòmiques, no? I jo crec que això sí que és un índex de preocupació del que en aquests moments nosaltres com a ajuntaments, amb recursos molt minvats també per la crisi, no poden acabar de destinar tot allò que voldrien per intentar limitar i erradicar part del que implica aquesta erosió de la cohesió social. Avui, precisament, aquest diumenge, s'està vivint aquesta jornada contra la pobresa que activen els mitjans de comunicació de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, aquesta crida una vegada més a la ciutadania perquè participi de forma activa en aquesta marató, que és un símptoma d'una societat que està vivint tensions i que d'alguna forma ha d'activar mecanismes que sempre són positius. Catalunya això ho té, respon sempre que hi ha aquestes crides i esperem que el dia d'avui també sigui un dia de resposta. Senyor Albiol, en relació a aquest estat d'ànim generat, vostè com ho observa? Bé, jo crec que hi podríem coincidir, jo crec que podem agafar una part molt important del discurs que han fet els meus companys, no? I coincidiríem en el fet de que segurament estem en una situació molt complicada. El meu punt de vista és que probablement la més complicada dels darrers 40-50 anys, perquè ens trobem en una situació on durant tota aquesta etapa, en els darrers anys, que ha hagut bonança econòmica, tu tenies una part de la població minoritària que era demandant d'ajuts socials
perquè vivíem una situació de pobresa i tu donaves resposta amb aquest col·lectiu de persones que eren els menys afavorits. Ara t'estàs trobant que t'estan venint als ajuntaments a buscar, a demandar ajuts socials, una nova part de l'estrat social. Persones que fa 4-5 anys eren de classe mitja, parelles joves que treballaven els dos, que estan pagant una hipoteca, que tenen un nen, que se'n podien anar 10 dies de vacances al mes d'agost a Mallorca, els dos han perdut el seu lloc de feina, estan a punt de perdre el seu habitatge, no poden pagar l'escola o el bressol o l'escola del nano, i són demandants en aquests moments d'ajuts socials. Per tant, hi ha una part de la classe mitja que està demandant aquest tipus de col·laboració, aquest tipus de suport per part dels ajuntaments. Si amb això hi afegim que els ajuntaments, en termes generals, estem en uns moments on hi ha una major demanda d'ajuts socials, però per contra els ingressos han disminuït, doncs senyors, em sembla que tots plegats tenim un problema per donar resposta a totes les demandes que ens estan arribant i que malauradament ens aniran en augment, perquè hi ha un dels problemes que més m'afecta i que nosaltres estem actuant i crec que ho estem fent raonablement bé, que és el tema dels desnonaments dels pisos, per exemple, de les persones que no poden pagar la hipoteca i que els treuen de la seva casa. En aquests moments s'estan produint els desnonaments que es van iniciar en l'any 2010. Per tant, a totes aquelles persones que no poden pagar el seu habitatge i que l'entitat financera ha començat a tramitar el desnonament del 2011 i del 2012, aquestes persones encara no els hi ha arribat el moment que vagi al jutjat i els faci fora. Per tant, jo crec que el context dels ajuntaments treballem i podem fer coses, però el context global varia, o jo crec que podem tindre problemes seriosos amb el futur immediat. Compartirien aquesta visió d'un problema molt més seriós, molt més greu en un futur immediat, l'alcalde de Sant Feliu de Cornellà? Sí, mira, això la primera vegada que emetrem aquest programa, estem diumenge. Avui és el dia de la marató. Hi ha una qüestió que a mi em sembla, no sé si al llarg del dia d'avui s'anirà veient, no? Està molt bé que fem apel·lacions a la solidaritat i està molt bé que enfoquem el tema de la pobresa intentant generar una mobilització puntual d'un dia que permeti atendre les situacions més límit. Però el tema dels desnonaments o el tema que hi hagi un de cada 4 nens que estigui en situació de pobresa, el fet que el volum de persones que estiguin a punt de travessar el llindar que comentava l'alcalde de Cornellà sigui tan gran, crec que obliga, a més, o hauria d'obligar, a més, a no admetre com a normal, i a mi em sembla que hi ha vegades en el discurs que s'ha instal·lat que és normal o podem acceptar com irreversible o com que no hi ha alternativa possible a una situació que cal que s'analitzin les causes i cal que es busqui quina és la solució política que ha de permetre l'erradicació de la pobresa. La pobresa té unes causes i té unes causes en un sistema econòmic que cal modificar. I a mi sí que m'agradaria que aquesta marató servís, a més, per fer una mostra d'exercici de solidaritat, servís, a més, perquè hi hagi una consciència general, com hi ha hagut en molts altres moments de la història de Catalunya, d'Espanya i d'Europa, de per què estem en una situació de desigualtat creixent, per què estem en una situació d'agudització dels conflictes, de les diferències, i que, per tant, a partir d'aquí es generi una necessitat de revisió del nostre model econòmic, de la necessitat de que el poder econòmic tingui mecanismes de control i de regulació per part dels poders públics, etc. Jo crec que si no atenem aquesta part, tots els pedaços que puguem fer ajuntament a ajuntament, amb el tema de desnonaments, amb el tema d'ajudes, amb el tema de creació d'algun pla d'ocupació, etc., anirem pal·liant efectes, que és bo, que ho hem de fer, que ho estem fent i que hem de transmetre, i amb això crec que tenia raó l'alcalde de Cornellà, aquesta valoració, aquesta visió positiva de compromís,
Però una cosa és que puguem fer des dels nostres ajuntaments el que calgui perquè els nostres conciutadans i conciutadanes tinguin el menor impacte possible d'una crisi que els ciutadans ni de Cornellà, ni de Badalona, ni de Sant Feliu, en la seva immensa majoria, han produït. I una altra cosa és que no li dediquem el temps necessari a analitzar per què vivim una situació de desigualtats i de pobresa creixent i quina és l'alternativa política que ha de permetre erradicar-ho. Senyor Balmón i senyor García Albiol. Jo crec que en aquesta setmana he tingut l'oportunitat de participar en alguns fòrums. La pregunta que el dilluns vaig fer en un fòrum, vaig preguntar si estava millor o pitjor. Jo crec que estem millors. És a dir, jo vaig viure a Cornellà la crisi del 70. Vaig viure a Cornellà en responsabilitat institucional ja la crisi després de les Olimpiades. En aquella època no havia res. Els poders públics no actuaven. Parlo de la crisi del 70. A Cornellà van tindre quasi 30.000 aturats. Jo, que era un adolescent de 14 anys, anava pels comerços de la ciutat buscant menjar i demanant diners per la gent que ho passava malament, perquè el subsidi no existia. A l'any 92, fins al 96, que no van sortir de la crisi, Cornellà tenia 14-16.000 aturats i la comarca del Baix Llobregat, Déu-n'hi-do el que tenia. I nosaltres ara teníem 20.000 persones a l'atur. I en aquell moment tothom es va aplicar, van sortir. És evident que si a mi al 74 em pregunta que Cornellà seria com és la Cornellà d'ara, jo diria que és impossible. És a dir, estem en una societat d'ara que probablement les polítiques d'austeritat, com a mínim des dels poders públics, tindrien que estar impregnades sempre, no quan ve la crisi. Estem en una societat que reclama a alguns més responsabilitats, però que jo crec que en el seu conjunt hem perdut la brújula moral. Estem en una societat que quan veu com ha passat aquesta setmana, jo ho comparteixo, defensa el sistema financer i diuen que da igual els diners que calguin, diners que curiosament sumen els mateixos diners que es van destinar durant 2 anys als fons Zapatero, per entendre's, i tothom va discutir. Clar, aquells diners sí que van arribar a les persones i van arribar a les empreses i van tornar en part aquests diners a l'economia. Quan un defensa el sistema financer, que jo puc compartir, una persona que perd la seva casa i ha fet dels seus deures per aquesta maleïda crisi li passa factura, nosaltres no podem mirar cap a l'altre costat. Aquest és el problema que tenim. I nosaltres aquí, tots tres, jo deia l'alcalde de Badalona, no tenim respostes, però sí que saben que tenim que pressionar, i tenim que pressionar en una direcció, i en què la factura d'aquesta crisi el que no pot fer és laminar el nostre sistema de defensa social, perquè igual que volem garantir el sistema financer, que és necessari, el que no pot fer un país és afeblir el seu sistema de defensa social. Això és una barbaritat. Senyor García Albiol. Sí, jo estic d'acord, no, amb el que s'estava dient ara aquí, però ara bé, jo crec que jo era molt jove, jo sóc del 67, no? Per tant la crisi del 70 no la recordo, la del 92 una mica més, però hi ha una gran diferència que és la que, sota el meu punt de vista, i alguns experts la fan més gravosa aquesta, i és que tu en el 70 o en el 92 podies devaluar la moneda i podies donar una certa resposta. En aquests moments no podem, en aquests moments Espanya està patint una crisi molt agressiva i la resta d'Europa està també Déu-n'hi-do, no? Per tant, estem en un context molt més complicat per desgràcia, i per tant les solucions no poden ser les mateixes que van tindre en el seu moment. És cert, es té que reflexionar i es té que analitzar quines són les conseqüències, el model que ens ha portat a aquesta situació i quines són les mesures que des dels grans àmbits de decisió es tenen que prendre per recuperar l'economia i la situació social. Però nosaltres des dels ajuntaments no ens podem permetre aquest luxe. Alguns podran dedicar el seu temps a pensar. Nosaltres, el que és una realitat, és que demà tindrem en el nostre municipi 10 persones més que perdran el seu habitatge. Demà, en el nostre municipi a Badalona, tindrem,
100 persones que perdran el seu lloc de treball. I nosaltres tenim que donar resposta a totes aquestes persones. Quan una persona perd el seu habitatge perquè el banc executa la hipoteca i l'embargament, és obligació de l'Ajuntament en molts de casos trobar-li una alternativa, encara que sigui provisional, amb aquesta persona. Nosaltres a les darreres setmanes hem pogut aturar des de l'Ajuntament 2 desnonaments, però se'n deuen haver produït 20 o 25 o 30 i hem d'estar per donar resposta, no? Aleshores, jo crec que hi ha un replantejament general i em sembla que d'això tots en prenem consciència de les diferents administracions, Estat o Generalitat envers els ajuntaments, o arribarà un moment que els ajuntaments arribarem al col·lapse, perquè mireu una cosa, quan el president del govern, i començo per el que és el meu partit, surt al carrer, els veïns no paren, no poden parar, és impossible que puguin accedir. Quan el president de la Generalitat surt al carrer, normalment tampoc no ho paren. Però quan aquí els 3 presents sortim al carrer, els veïns sí que ens paren. I som el primer element de xoc i cap a on es dirigeix els ciutadans. I als ciutadans no els hi expliquis en un moment de crisi com l'actual que això no és competència teva, que això és competència de la Generalitat i que tu no pots fer res perquè no ho entenen. Quan una persona està al límit de les seves possibilitats, no entén que això no és competència teva. I per tant, tu estàs obligat a donar-li resposta. Jo, per exemple, perdó, i finalitzo, jo ahir vaig fer una reunió amb una associació de veïns, amb 100 persones, 100 veïns, segurament d'una de les zones més calentes a Badalona des d'un punt de vista de problemes d'inseguretat i d'incivisme. Va anar molt bé, hem vist que estem fent coses, que estem actuant, però bé, em quedo amb una imatge. Una noia d'uns 35 anys va prendre la paraula i va dir que estava a punt de perdre el seu habitatge i que li anaven a executar de forma imminent. Jo em vaig poder comprometre a fer una gestió. Però això què vol dir? Tu pots fer una gestió puntual, tu no pots resoldre el problema de tots. Quan aquest problema sigui majoritari, aleshores com a societat podem patir. Donar resposta, s'han de donar resposta a aquestes demandes que els ciutadans formulen, com vostès van pel carrer, els fan aquesta crida a intentar trobar una resposta a aquestes situacions que passa per perdre l'habitatge, per perdre la feina, etc i per problemes en l'àmbit del benestar social. Però de forma reiterada se'ns diu que els ajuntaments no tenen el finançament necessari per donar resposta, perquè el creixement que s'ha produït en els darrers anys ha sigut en base a un creixement urbanístic que ha dotat d'ingressos les arques municipals. Quan això s'atura, el sistema s'atura. I ara estem tots en un moment de canvi de paradigma on hem de donar resposta però no tenim els recursos per donar-la, perquè els ajuntaments tenen unes finances més que delicades, deia el senyor García Albiol, alguns ajuntaments al límit o ja directament en el col·lapse. I davant d'això es proposa, per exemple, concentració de municipis de menys de 20.000 habitants, mancomunació de serveis, reducció de l'estructura pública, eliminació de consells comarcals, reducció de les diputacions. Com observen vostès aquesta realitat en l'àmbit de la funció pública vinculada a l'àmbit local? S'han de reduir municipis, s'ha de mancomunar serveis, com hem de fer front a aquesta situació? S'ha d'elevar aquest 13% dels ingressos públics canviant la llei d'hisendes locals vigent des del 89? El municipalisme català s'ha pronunciat amb molta claredat tant a la Federació de Municipis de Catalunya com a l'Associació Catalana de Municipis, en el sentit de dir que el gran problema del conjunt del dèficit de les administracions públiques no passa pels municipis. I a més, com que no passa pels municipis, no tenim per què qüestionar el nombre d'ajuntaments que existeixen a Catalunya i, per tant, ja ens hem posicionat amb molta claretat de que possiblement cal avançar amb la mancomunació de serveis i tots 3 formem part de l'àrea metropolitana de Barcelona, en què temes com la gestió de residus o el transport públic estan molt en aquesta línia, però en cap cas replantejar el que en alguns moments el mateix govern de l'Estat ha dit que, per exemple, tots els municipis de menys de 20.000 habitants, les seves competències les assumeixin les respectives diputacions provincials. Per tant, nosaltres, i amb això estem tots d'acord. Això està d'acord vostè, senyor García Albiol? A la Federació de Municipis i a l'Associació Catalana de Municipis ens hem pronunciat molt clarament en aquest sentit. Una altra cosa és que potser diguem els de 20.000 no, i potser
hàgim d'arribar en algun momentet a la constatació de que per sota de 5.000 potser sí, no? Efectivament, jo crec que conceptualment ja estem d'acord, però sí que és cert, escolti, miri, aquí s'ha viscut i per part de tothom, no és un tema de fer reproches polítics a ningú, però, escolti, aquí un municipi de 1.500 habitants es feia una piscina, una instal·lació espectacular, i al poble del costat, amb 800 habitants, es feia un camp de futbol espectacular. I ara no es poden mantenir aquestes instal·lacions. Vol dir que en un moment d'eufòria doncs tothom ha tirat més el braç de la màniga i ara estem pagant les conseqüències. Bueno, doncs hem d'anar cap a la racionalització. Jo coincideixo amb l'alcalde. No és una qüestió de dir 20.000 o tal. Sí que és cert doncs, que aviam, hi ha algunes realitats territorials doncs, que, home, que potser no s'aguanten, no, des d'un punt de vista de viabilitat econòmica i que sí que ens ho tenim que replantejar. Però jo refer un replanteig general, però de tot, no dels ajuntaments cap a dalt una miqueta i cap a baix, no, en general, i si és necessari que hagin tants de consells i tantes empreses públiques i tal, jo crec que sí, és que ho estan esperant els ciutadans. Vostè estaria a favor de suprimir consells comarcals? O alguns consells comarcals? Alguns consells comarcals, sí. Alguns consells comarcals, sí. Bueno, jo el que nego en aquesta crisi, primer, és a culpabilitzar el ciutadà que ha fet els seus deures. La majoria dels ciutadans han fet els seus deures. Resulta que la crisi l'han provocat els ciutadans. La crisi ho han provocat altres. En nego aquest debat, jo recordo quan es va suprimir el Ministeri d'Igualtat, que al final era 1 milió d'euros, si no recordo malament, el que s'estalviava a l'Estat. Com a broma mediàtica quedava molt bé, com a presa de pèl quedava pitjor. I el mateix passa en aquest debat, no? Escolti, miri, si no recordo malament, els ajuntaments tenen un deute públic en tota Espanya 35.000 milions, les comunitats autònomes 170.000 milions i l'Estat quasi bé 480.000 milions. Del deute municipal, el 60% més són de 2 grans ciutats, Madrid i València. Escolti, aquesta és la realitat. Clar, podrien anar al tòpic de l'aeroport de Castelló, però això és un tòpic. La majoria de nosaltres fer les coses de forma correcta. És veritat que hi ha hagut municipis que volien el mateix poliesportiu que tenia el de 20.000 habitants, d'acord, jo estic totalment d'acord, però home, vull dir, culpabilitzar de l'actual situació a comportaments individuals o a comportaments públics, jo no, és que no participo. A partir d'aquí, si tu tens que fer una racionalització, probablement sí, és evident, probablement sí, probablement hi ha instàncies institucionals en aquests moments que no tenen sentit i que jo crec que el que tenen que fer és demostrar que no tenen sentit i transformar-les. Ara, no ens enganyem, ni enganyem a ningú, a cap ciutadà. Un Consell Comarcal pot desaparèixer. Però no és la solució al problema. Però pot desaparèixer, però els funcionaris no desapareixeran. Escolti, ni la feina que fan els funcionaris desapareixeran 36 regidors que estan allà, que al final això sobre el pressupost és mig milió d'euros anuals. A veure, que l'estalvi, aquest que ens volen explicar, escolti, no, aquest no és el tema. El tema és per què serveixen les coses. No? Nosaltres hem fet l'àrea metropolitana i hem pogut demostrar que 3 entitats les hem posat només en una i hem reduït despesa. És la primera vegada, això també, que no parlava amb molta gent, que tu fas una llei per crear una nova institució que tothom estava d'acord i la despesa que això ha generat és a la inversa, hem reduït. Però el tema és la funció. Que hi ha ajuntaments petits que el que tenen que fer és mancomunar-se, d'acord, però l'Ajuntament no perdrà la seva identitat, perquè no pot ser, això és impossible. Ara, escolti, per gestionar el que parlaven abans, el transport, l'eliminació de residus, programes socials, fins i tot a la Baix Llobregat, mancomunes els serveis socials, perquè hi ha ajuntaments que no poden tenir, ajuntaments petits al Baix Llobregat, que no poden tenir aquests serveis, i per tant es tenen que mancomunar, o es tenen que mancomunar serveis d'atenció a la infància, a l'adolescència. Això és el que hem de fer. Però entrem en un debat que és un debat de superfície i que no arrela sobre res. I primer, i acabo aquí, el que no assumeixo, no vull, és dir, escolti, la culpabilitat és o del ciutadà que no ha fet els seus deures, perdoni, ho va fer, i de les administracions públiques que no van fer el seu deure, ho van fer. Que jo sàpiga, qui deu més diners en aquest país són grans empresaris, grans empreses, que ens han volgut enganyar a tots. I això jo crec que és el que tenim que explicar, no? Que s'ha permès, d'acord, per uns i per altres, cap problema.
Però arriba un moment, i perdoni que m'estengui una miqueta, quan jo explicava, ho explicava en positiu, no? És a dir, ja vale del lamento. Ja vale. Avui farà la marató, em sembla molt bé, però no, el tema no és la marató. El tema és que hem de prendre consciència, que hi ha un canvi, però un gran canvi. I aquest és el canvi que tenim que assumir. I escolti, podem viure en aquest canvi. I tant que podem viure. Això sí, canviant moltes de les nostres conductes, molts dels nostres objectius més, dirien, tangibles des del punt de vista del món aquest tan maco dels diners, i probablement sense tants diners també podem viure. Sí, senyor Albiol. Sí, aviam, jo crec que, evidentment, qui menys culpa té és el ciutadà que ens està escoltant en aquests moments, en termes generals, del que ha passat. Les administracions tenim una part de culpa sota el meu punt de vista, i aquí discrepo de l'alcalde de Balmón. Jo crec que tenim una responsabilitat. Jo vull recordar de tots els colors polítics, però clar, fins fa 2 anys qui posava els representants a les caixes de tota Espanya eren els polítics, o érem els polítics. Per tant, el que ha passat a les caixes tenim una part de responsabilitat, i així no defugim. I que hi ha empresaris que les tenen, evidentment que sí, no? Però la classe política, en general, tenim la nostra part de responsabilitat, en major o menor grau. I hem de fer missatges de futur i d'esperança i que ens en sortirem. Esclar que sí que ens en sortirem. Esclar que sí. El que passa que hem de prendre tots plegats consciència que estem visquent en uns moments amb moltes dificultats, que en uns altres contextos, doncs, les administracions, els ajuntaments, podríem donar resposta a una part molt important de les demandes que avui tenen els nostres veïns. Però en aquests moments és complicat, però que ens en sortirem, segur. Què està deixant de fer, ara li dono la paraula, senyor Jordi San José, alcalde de Sant Feliu, què està deixant de fer, per exemple, l'Ajuntament de Badalona com a conseqüència de la crisi? Què és el que ha hagut vostè de deixar de fer com a servei que s'oferia abans al ciutadà i que ara ja no pot assumir l'Ajuntament de Badalona? Doncs hem anat ajustant una miqueta de tot, intentant mantenir especialment, intentant no posar doncs, a l'ajust amb aquells aspectes més bàsics que són ajuts socials. Però miri, jo li poso un exemple. Clar, perquè ho entengui tothom. Fins ara, cada legislatura es feia alguna promoció d'habitatge públic. En aquests moments no podem fer habitatge públic. En aquest moment, què és el que estem fent des de Badalona? Doncs hem arribat a un acord amb diferents entitats financeres i pisos que tenen buits provinents d'embargaments ens els donen a l'Ajuntament de Badalona perquè els gestionem, i els gestionem com pisos de lloguer social amb un preu màxim de 220 euros. Però quin servei ha deixat de donar l'Ajuntament de Badalona, per exemple, com a exemple? No, que ha deixat de donar com a tal que sigui la nostra obligació, que sigui obligació de l'Ajuntament, cap. Que sigui obligació de l'Ajuntament, cap. Aquest és un altre tema, no? És determinades coses que havien assumit els ajuntaments i que potser no formaven part d'aquest ADN de l'acció d'un ajuntament o d'un municipi? Miri, jo li poso un exemple. A Badalona havia un servei que agradava molt i que estava molt bé, que no era obligatori. És en el centre de Badalona, hi havia un espai on els pares podrien portar els seus fills, allà passar unes hores i els hi cuidaven i podien... Escolti, doncs això ens costava, ens que eren 70 o 80.000 euros cada any, i això doncs no ho podem seguir fent. Per què? Perquè hem de prioritzar la manca de recursos econòmics cap a aquells serveis que són obligatoris en aquests moments. Senyor San José, vostès què han deixat de fer a Sant Feliu? No, jo volia fer un enfoc sobre una qüestió que... Sí, però després m'ha de respondre això, eh? Sí, després et respondré això. Quan parlem de que ens en sortirem, és evident que ens en sortirem. I quan diem que hem de fer canvis, també és evident que hem de fer canvis, però crec que alguns canvis els hem de fer de seguida. Per exemple, nosaltres en tots els nostres municipis tenim un grapat d'equipaments de titularitat municipal. Esportius, culturals, escoles bressol, piscines, pavellons, etc. Crec que nosaltres hem de plantejar-nos un gran reforç de la funció social que tenen tots aquests equipaments. La major part d'aquests equipaments tenen associats uns preus públics. Uns preus públics que s'han establert d'una manera, revisant anualment, d'un any per l'altre, segons ha augmentat l'IPC, etc. I aleshores, doncs, hi ha una manera d'establir el preu de l'abonament mensual de la piscina o de la quota de menjador de l'escola bressol
doncs que, en la nostra opinió, requereix una anàlisi a fons. I requereix una anàlisi a fons doncs perquè hem de revisar la política fiscal dels nostres ajuntaments, creiem, i aquesta és la línia amb la qual seguirem a Sant Feliu, atenent a un criteri bàsic que és el nivell de renda de les persones i de les famílies que en són usuàries. És a dir, nosaltres hem de fer possible que qualsevol escola bressol, que qualsevol piscina, que qualsevol equipament, l'escola de música, equipament cultural, i puguin assistir sense que sigui un grandíssim esforç doncs, les persones que tenen el salari mitjà del nostre país, que segons l'Institut Nacional d'Estadística, dades de fa un parell d'anys, se situen als 1.200 euros mensuals. Aleshores, han de poder anar a l'escola bressol, han de poder anar a l'escola de música, el qui vulgui, i ha de poder anar a la piscina. Per tant, hem de fer una gran revisió, una revisió a fons, del que és la política dels nostres preus públics, de les nostres taxes, perquè incloguin aquesta perspectiva de progressivitat que es dona en molts altres nivells de la fiscalitat, es dona fins i tot amb tots els elements que tothom coneix, l'IRPF, etc., però que no es dona, per exemple, amb el preu de l'escola bressol, i aleshores doncs, hi ha una barrera econòmica que fa que els sectors de renda mitjana baixa o de renda molt baixa, doncs, si no és allò que abans se'n deien pobres vergonyants i per tant tenen els ajuts als serveis socials, ja veuen una dificultat d'accés a equipaments que, pagant-se la seva creació amb recursos de tots, no són accessibles a tothom. Per tant, a part de missatges... Modular l'accés als serveis públics a partir de la renda, vostès estarien d'acord, senyor Balmont? Jo això no ho acabo de veure, perquè... No és fàcil, aquest tema, eh? No, primer que no és fàcil, que a més és molt difícil. És necessari. Molt necessari, hi ha tantes coses, però... És necessari. El més necessari és que això no tingui un desequilibri econòmic. I el que no podem dir és a persones que ja contribueixen pels seus ingressos, és que a més li apliquen una penalització. I això no ho podem fer, perquè una cosa són les tasses, perquè tu utilitzes un servei, i una altra cosa és que tu, a més, has de contribuir més que altres. Això és una penalització, això s'ha d'estudiar molt bé, perquè els serveis no estan pensats. Vull dir, quan tu fas els serveis, són per les persones que tens a la ciutat, característiques que tu tens per un costat o per un altre. És a dir, escolti, vostè va a la piscina municipal, però si guanya 60.000 euros pagarà una quota i si guanya 30.000 pagarà una altra. Jo crec que això s'ha de pensar molt bé. Perquè tu al final el que tens que equilibrar, que aquest és el problema, és quan costa aquell equipament. I això és el que no hem explicat a les persones, no tan sols la inversió, sinó la despesa corrent. No? A Cornellà ara vostès estan fent aquesta campanya de visualització de quan costa, per exemple, l'ús i el manteniment de la piscina municipal. Nosaltres hem enviat als ciutadans que utilitzen tot. Vull dir, qual és la composició del preu de la despesa que té aquell servei. La gent ho rep i, evidentment, doncs, alguns diran vale, no? Perquè jo continuo pagant els meus 10 euros i ja d'igual. Però com a mínim que siguin conscients, no? Que el que aporten implica un tant per cent només i que allò va a càrrec, doncs, evidentment, del conjunt de la fiscalitat municipal. No? Vostè estaria d'acord amb aquesta progressió per renda, senyor Albiol? Jo crec que amb alguns aspectes es podria plantejar, no em sembla descabellat, el que sí que és cert és que no podem anar fent dèficit, més dèficit, o sigui, si tu tens un servei que et costa X diners, X euros, doncs has d'intentar cobrir-ho amb el servei, perquè si no, al final, el dèficit el que passa és que l'acaba pagant tothom. No, és que aquí hi ha una cosa, que és quan tu dius, si és gratis, o sigui, gratis per tu, però si és gratis per tu, vol dir que jo tinc que pagar el meu i el teu. Mira, jo ara poso un exemple d'un tema que estic segur que ens preocupa a tots. Escoles bressol municipals. L'escola bressol municipal hi ha tres parts que són els que paguen. La Generalitat fa una aportació, l'Ajuntament una altra i els pares una altra. Bé, l'aportació de la Generalitat, per als motius que siguin, i no en fem valoracions, ha anat disminuint i aquest any sembla que disminueix de forma molt important. El preu de cost de cada plaça de l'escola bressol segueix sent el mateix, però l'aportació de la Generalitat, en aquest cas, disminueix. Què hem de fer? O sigui, on hem de repercutir aquesta diferència d'ingressos que ens prové de la Generalitat de Catalunya? En el pare, a l'Ajuntament se'ls té que menjar, és una situació molt complicada. Hem tingut una visió conjunt, hi ha temes molt interessants que donaríem per anar parlant molta estona. Aquest de les escoles bressol donaria molt. Donaria per molt, i també aquesta idea de que la gent utilitzi els serveis en funció de la renda, que també és un tema complicat, però que té aplicacions molt diverses.
no tenim temps per més, ha estat un plaer compartir aquesta tertúlia avui amb vostès. Igualment. Donar veu a la política municipal, que és aquella, com ens deien i ens relataven gràficament, que quan surt al carrer doncs s'acosta al veí i li diu: senyor Albiol, senyor San José, senyor Balmont, escolti'm, em passa això, no? I aquesta és la política més directa, que la que té un contacte més directe amb la ciutadania. Senyor Jordi San José, alcalde de Sant Feliu de Llobregat, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Senyor Antoni Balmont, alcalde de Cornellà de Llobregat, moltes gràcies també. Moltes gràcies. Senyor Xavier García Albiol, moltíssimes gràcies, alcalde de Badalona. Nosaltres continuem endavant. Fins ara.